significa Sumud. Sumud, como os comentaba antes, es una de las 3 plataformas que se han unido para esta misión. Y te preguntan también cómo ves el movimiento de solidaridad específicamente en estos 2 años con el pueblo palestino. Hola, bona vesprada, moltes gràcies per vindre. M'escolteu, veritat? Sí! Estic acostumat a parlar no tanta gent, però sí en esta universitat. Moltíssimes gràcies també a la universitat per haver-nos deixat aquest espai i el canvi. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver vingut en un mes d'agost i també en una causa que acumula tant de dolor i tant de patiment, però a mi és un patiment compartit i que estem intentant, com ara diré, a través de la solidaritat transformar-ho en esperança. Jo crec que el primer que sempre ho faig, perquè si no, no seria profe i me tiraria la bronca, és que és molt important que parlem de Palestina, que continuem parlant de Palestina, com diu Violeta, però que parlem en els conceptes adequats. I moltes vegades només cal escoltar al carrer. Un dels crits més importants en aquests 2 últims anys és les manifestacions. Hem convocat 30 manifestacions i concentracions només en la ciutat de València els 2 últims anys, amb Voces por Palestina, la Comunitat Palestina de València, i una de les coses que més se sent és no és un conflicte, és colonialisme, i això és fonamental. Això és una qüestió colonial, i a més un tipus de colonialisme que és colonialisme d'assentament, no tan diferent al de la Sud-àfrica de l'apartheid o al dels Estats Units, Canadà, Austràlia i Nova Zelanda. És a dir, hi ha un grup de colons, que són els sionistes, que no representen el judaïsme, com ara diré, que volen eliminar i substituir a la població nativa indígena palestina. I aspirem al màxim de territori, estos sionistes, que van crear l'estat d'Israel el 1948, amb el mínim de població indígena palestina. Este és el marc fonamental. Per tant, la lluita del poble palestí, que està totalment legitimada, no només de manera natural, sinó fins i tot també pel dret internacional. N'hi ha resolucions de l'Assemblea General de les Nacions Unides, com la 3070, 3246 i moltes altres, que parlen que tots els pobles sota colonialisme, ocupació o invasió estrangera, com el poble palestí, tenen dret a totes les formes de resistència al seu abast, incloent, diuen literalment, la resistència armada. Ho diu la ONU i és un dret natural. El que estem és un episodi històric de colonialisme, que ara és el pitjor episodi genocida que l'estat d'Israel ha intentat. Apartheid és un règim d'apartheid, ho han dit molts organismes internacionals, l'ONU. Va fer una neteja ètnica en 1948, jo ho he vist en els arxius, com dient literalment en 1948, com expulsaven a la població palestina i cremaven en petroli vives a les persones, el que estan fent ara en Gaza en tendes de campanya. Ja ho feia l'exèrcit israelià i les tropes sionistes en 1948, jo ho he vist en arxius. I tota persona que va a Palestina i ho veu, li canvia la vida, com les persones que m'han anat allà. Entre altres coses, perdoneu-me, perquè jo no he vist mai tanta hospitalitat i tants somriures i tantes ganes de viure com les que he vist a Palestina en la pitjor de les circumstàncies. I això també és Sumud, i això és que Palestina ens ensenya vida cada dia. I això és molt important. Ja a la qüestió de l'esperança i la solidaritat. O sigui, estem parlant d'una qüestió colonial i el poble palestí el que fa en tots els seus drets és una lluita per la descolonització del seu territori. I la solidaritat així tenim una tasca molt important perquè estem vivint el major episodi de solidaritat internacionalista, destacadament la nova flotilla és històrica també en aquest sentit i en aquest marc. Estem vivint el major episodi de solidaritat internacionalista des de la Guerra Civil Espanyola, quan van vindre desenes de milers de persones, incloent dones també, incloent persones àrabs i palestines, així a través de les brigades internacionals, a lluitar contra el feixisme. I van vindre persones palestines també. I ara ens tornem, la solidaritat, de banda a banda de la Mediterrània. El 29 de novembre passat, quan feia un mes de la horrible Dana, per la que sabem la negligència de Mazón i tot el seu govern, no deixarem de dir Mazón dimissió i de... El 29 de novembre
vam anar al pont de la solidaritat on tantes persones van passar aquells dies i vam desplegar una gran bandera palestina. Per què? Perquè el 29 de novembre feia un mes de la dana, però també és el Dia Internacional de Solidaritat en Palestina. Per tant, la solidaritat de banda a banda a la Mediterrània. Sabeu qui ens va enviar vídeos des de les runes de Gaza en solidaritat per la dana? Molta gent palestina. Des de Gaza, gazatís com Ahmed. Ens enviaven vídeos de solidaritat per la dana. Mentrestant, els israelians, en l'estadi de l'Ajax d'Amsterdam, xiulaven i boicotejaven el minut de silenci per les víctimes de la dana. Això diu molt. I hem d'enfortir encara més la solidaritat, amics i amigues. Estem en un episodi històric, mai havia hagut tantes ciutats durant tants mesos manifestant-se, concentrant-se, fent tot tipus d'actes, d'accions, de xerrades com aquestes, però necessitem encara més gent perquè és molt dur i molt intens el que estem vivint. Per això vos convide a que vos uniu a Voces por Palestina, a la Comunitat Palestina de València, a Vedes País Valencià i a molts altres moviments que teniu les portes obertes per a militar. N'hi ha moltes formes de militar i totes són benvingudes. Bé, en esta solidaritat el que està fent és sembrar o, com diu el gran poeta palestí Mahmoud Darwish, sembrar o conrear l'esperança. Per què? Perquè mos ho diuen les pròpies persones palestines. I una de les coses que més mos diuen és que fem BDS, boicot, desinversions i sancions. La major coalició de la societat civil palestina, la que té més col·lectius, organitzacions, sindicats, és la que va conformar en 2005 boicot, desinversions i sancions, BDS. I totes les persones podem fer alguna cosa, no només deixant de consumir productes d'empreses israelianes o còmplices amb el genocidi israelià, sinó que en qualsevol àmbit no n'hi hagi cap tipus de col·laboració ni cap tipus de complicitat amb Israel. Ni acadèmica, ni cultural, ni econòmica, ni militar, ni institucional, ni política. I per això ara la campanya més important és la campanya per l'embargament d'armes. Que este govern i que tots els governs que facin un efecte dominó deixen de comprar i vendre armes a Israel i el trànsit dels vaixells de la mort que passen pel port de València i altres ports del Mediterrani. Per tant, és clau, i ho pot fer el govern actual en qualsevol Consell de Ministres, decretar per reial decret l'embargament d'armes a Israel. No només és una obligació moral i humana, sinó una obligació legal. Ho va demanar la Cort Internacional de Justícia el 19 de juliol del passat any. I també les sancions a Israel. I en aquest sentit, jo crec que la paraula sumud, que no té significat des d'Europa, no? Hem de descolonitzar un poquet d'Europa i pensar que també podem dependre d'altres pobles, no només ensenyar. A vegades cal callar i escoltar al poble palestí. Moltes vegades ens expliquen que sumud és una força que té el poble palestí dins, una resiliència, es diu molt, una perseverança, una fermesa de romandre a la terra, ara si vols me dius tu alguna més, de romandre a la terra, no? I la imatge de, per exemple, dones palestines agarrades a oliveres és una imatge que se representa molt en el sumud, perquè estos dies, precisament, els genocidis israelians estan talant, cremant oliveres, és una qüestió també ecocida, no només el genocidi de Gaza, sinó en general, l'apartheid i la colonització de Palestina. I clar, el poble palestí, jo sempre et conté un poblet, que no coneix molta gent, que es diu Al-Araqib, és un poble de Palestina del 48, que ha sigut demolit, destruït, més de 240 vegades. Què significa que un poblet d'origen beduí, de 20 famílies, ha sigut demolit 240 vegades? Ens podem quedar només en la demolició i és normal, en lo terrible que és la violència que pateix el poble palestí. Però mirem l'altra cara. L'altra cara és que un poble de beduïns, davant el poder militar tecnològic d'Estats Units i d'Israel, ha aconseguit reconstruir el seu poble més de 240 vegades. I això és el poble palestí. I això és sumud. I això és el que ens ensenya a vida cada dia. Moltes gràcies.